Moltes gràcies. Reitero el que han dit els meus companys, no? que és un plaer molt gran estar aquí amb vosaltres, perquè bueno, tant la plataforma EUCEA és molt interessant, Neurones Fregides són un referent en les xarxes i en Twitter en divulgació aquí a Catalunya, i la Núria Jar, bueno, ja la coneixeu tots, i el podcast és espectacular, i reitero la invitació que us ha fet ella, perquè és molt, molt interessant aquest podcast del que ens ha parlat. Jo us vinc a parlar de Bethenspiracy, sé que el nom és complicat, aquesta és una de les creus que tenim a sobre, però el vam posar així en el seu moment i el respectem. Abans que res em presentaré a mi mateix, perquè sapigueu una mica, perquè m'acabeu d'ubicar. Jo sóc treballador d'una empresa de quimioinformàtica i modelització molecular que es diu Protocusar, i amb ells estic fent el doctorat, o gràcies a ell, aquí a la casa, a l'Institut de Biologia Evolutiva, amb la Francesca Lafell, en el Laboratori de Genòmica de la Individualitat. A part, com que tinc una molt mala gestió del meu temps lliure, doncs m'he ficat en moltes iniciatives, o he fundat algunes iniciatives, com Prisma, una associació de científics innovadors i tecnòlegs LGTBI, soc professor associat de l'Autònoma i també col·laboro amb l'Associació de Comunicació de Biotecnologia i l'Associació Espanyola de Comunicació Científica. Això perquè tingueu el perfil, i a més vaig ser un dels fundadors de Bethenspiracy, que és del que venim a parlar ara. Bethenspiracy surt amb una pregunta que és per què la ciència no omple teatres a Barcelona com ho fa a altres ciutats de l'estat espanyol. Era l'any 2017 i em permetré fer una mica d'arqueologia, ja veiem que érem bastant més joves en aquell moment. Tres coneguts, que ara som amics, ens vam conèixer en uns esdeveniments de divulgació cultural, diguem-ne, de divulgació genèrica, uns esdeveniments Ignite. Ens van fer aquesta pregunta: per què, si s'omplen teatres petits a Barcelona amb temes de divulgació i s'omplen teatres gegants a fora de Barcelona amb divulgació científica específicament, per què no a Barcelona omplim grans teatres o grans auditoris parlant de divulgació científica? Aquesta pregunta es va convertir en la nostra missió. Es va fer un sopar inaugural, no? en què a partir de les xarxes socials, en aquell moment doncs, Twitter, Facebook, vam fer aquesta pregunta, vam obrir-ho a tothom, coneguts, amics, persones desconegudes en aquell moment, amb les quals hem seguit treballant, amb moltes d'elles, durant tots aquests anys, per aconseguir que aquesta missió bueno, es fes realitat. No? De moment hem fet 5 grans esdeveniments anuals de Bethenspiracy i 7 esdeveniments en total, de manera que estem molt contents i us explicaré una mica més. En aquesta reunió inicial, no, ens vam proposar que Bethenspiracy, que nosaltres, que la nostra iniciativa, el nostre projecte, havia de tenir uns valors que per tots nosaltres eren molt importants. En primer lloc, aquest format gran, auditori, no, per treure la ciència o treure la divulgació de llocs molt específics, molt universitaris. A vegades la gent té molta dificultat d'entrar a la universitat. Nosaltres volíem treure la ciència de la universitat i portar-la a llocs comuns per la gent. També volíem estar oberts a nous ponents, és a dir, no només portar a parlar directors d'investigació o grans divulgadors i divulgadores conegudes, volíem que investigadors de tota mena vinguessin a explicar-nos la seva recerca, i volíem fer-los o donar-los l'oportunitat de doncs tenir una formació, no? en com fer això, en com acostar la ciència al públic. A més, des del principi també vam formar part d'aquesta reivindicació, en primer lloc estrictament feminista, no? per posar en valor la dona a la ciència, i després ho hem ampliat també a una visió de ciència diversa, no, no només en igualtat de gènere, sinó també en visibilització de perfils LGTBI, racialitzats, amb diversitats funcionals, etc. I per últim, doncs, també era molt important per nosaltres el treball en equip, la col·laboració i ser transversals, és a dir, no explicar només alguns temes molt científics o ficant-nos
doncs, només amb les ciències naturals, sinó estar oberts a tots els temes i deixar que la gent, quan arribés al nostre esdeveniment, potser arribava per un interès en biologia o en medicina, però també sortís doncs, entenent, escoltant coses de matemàtiques, de sociologia, etc. Us explicaré algunes cosetes més d'alguns d'aquests punts en particular, però perquè tingueu la imatge, la foto completa, aquest esdeveniment durant els anys s'ha anat concretant en dos grans sessions o sessions principals, Bessenspiracy Talks, en què fem xerrades o es fan xerrades, Inspiracy, que també són xerrades de 10 minuts com en el principal, però en lloc d'estar dedicades al públic general, Inspiracy està dedicat al públic educatiu, en les escoles, no? Els instituts, últims anys de l'ESO o batxillerat. No? I la idea és que hi hagi els ponents siguin més joves en general i puguin parlar de tu a tu, puguin fer preguntes al públic, als ponents. No? I com aquestes preguntes es fan també és molt interessant, ha tingut molt d'èxit en molts instituts d'aquí, ara ho hem portat a Lleida també. I després, doncs, bueno, el que hem anat parlant al llarg del matí, experimentem, no? També amb altres formats, vam experimentar amb formats de tallers o d'espectacles i aquí també hem tingut problemes amb el nom perquè potser hauria de ser 00spiracy, però fem aquest beerspiracy en el que en realitat la voluntat és que els ponents que han estat des d'aquests escenaris, auditoris, no? Amb tot el públic i l'organització parlin de tu a tu i fem dinàmiques en què es coneguin i en què vegin el que dèiem abans, no? Que les persones que divulguem ciència en el fons són persones normals i que fem ciència perquè és la nostra feina i és el que ens agrada, però que no aquest auditori, no? Aquest lloc no ens col·loca en un lloc diferent al de tota la gent que ens ve a veure. Vale. Sobre bueno, transversalitats de temes, he volgut fer, m'ha semblat una mica modern això, no? Veieu que hi ha biologia, però també neurociència, química, medicina, psicologia, temes molt diversos, hi ha arquitectura per allà, sociologia, també hem fet xerrades específicament sobre divulgació, sobre la vida dels científics, sobretot amb alumnes més joves. La formació de ponents és una cosa que ens omple realment d'orgull, no? Perquè hem donat la benvinguda a 40 ponents que abans d'estar Bessenspiracy doncs, no havien fet coses de divulgació o havien fet molt poquetes o molt concretes i alguns d'ells doncs, s'han acabat convertint en referents nacionals de divulgació, com l'Andrea Mures o l'Ignacio Crespo, que tots dos han estat a les semifinals del FameLab, del concurs nacional de monòlegs científics, i per exemple l'Ignacio doncs, té una carrera en divulgació espectacular. També des del principi vam voler defensar el paper de la dona en la ciència. Evidentment sent paritaris des del primer moment en quant a tots els rols, no? Presentació de l'esdeveniment, les ponents i els ponents que venien, però a més vam voler que cada ponent al principi de la seva xerrada o abans de la seva xerrada ens presentés una dona o més endavant una persona diversa de la història o de l'actualitat de la ciència. No? I això ens ha fet possible que, a més de doncs, haver tingut 80 ponents que hem presentat al nostre públic, doncs hem presentat 80 perfils de dones molt importants en la història de la ciència i de persones diverses, doncs, LGTBI, racialitzades, amb diversitat funcional, etc., que no són tan conegudes, però que creiem realment que és important que es posi en el seu lloc el valor que tenen doncs, totes aquestes persones i tots aquests perfils en la ciència. No? Perquè ja sabem, sempre ho diem, que la ciència, si no és diversa, doncs és una pitjor ciència i, per tant, estem fent un pitjor treball com a científics i com a divulgadors. Un dels altres valors que hem tingut des del primer moment doncs, és la col·laboració i el treball en equip. No? Ens hem diguem una mica recolzat en el com a bastó o com a paraigües en Hablando de Ciència, que és una associació de divulgació nacional, també
el nostre públic fidel, no? Unes 150 persones que cada any venen a l'esdeveniment com a mínim, doncs ens ha recolzat molt en els crowdfundings i, per sort, doncs hi ha una sèrie d'associacions com la Catalana de Comunicació Científica, Open of Science, o la Fundació Espanyola de Ciència i Tecnologia, que ens ha subvencionat a través d'algun centre d'investigació, o editorials científiques i agències de comunicació i divulgació científiques que també han cregut en la nostra feina i que treballen o posant mans o donant-nos material per poder obsequiar els ponents, etc. Aquí he posat, en aquest àmbit de col·laboració, una de les coses que hem volgut fer és, sobretot a partir del segon o tercer any, realment posar en valor la ciència que es fa a la ciutat. No només doncs pensar en portar grans investigadors o grans divulgadors de fora que vinguin a l'esdeveniment per moure, diguem, aquest circuit d'amants de la ciència que ja ens agrada i que ja coneixem qui són els grans divulgadors, sinó també establir col·laboracions, no?, amb els centres de recerca i portar investigadors i investigadores tant joves com grans dels centres de recerca d'aquí, de la ciutat, del territori i també d'alguns altres llocs d'Espanya, no?, però també connectats sempre en la mesura del possible amb els centres de recerca per tenir aquesta sinergia. Per últim, crec, el treball en equip i la col·laboració és molt important. Aquesta és la foto de ponents, organitzadors i crec que ja està. Sí, ponents, organitzadors del primer any. Hi ha una foto com aquesta en molts anys, però la veritat és que no les he trobat avui per posar-les aquí. Però bueno, multipliqueu això per 5, no?, o per 7 sessions que hem arribat a fer. Ho deia al principi, nosaltres vam néixer amb la pregunta de per què la ciència, la divulgació científica, no omplia teatres o auditoris de gent normal, no de científics, no de persones que ja estimen la ciència i que ja estem en els circuits de la divulgació, sinó de gent de tot tipus, no? Estem molt contents perquè ho hem aconseguit. Això és una foto de fa 2 setmanes a Lleida, on vam fer un esdeveniment per instituts. Aquesta és una altra foto de fa uns anys al Cosmo Caixa, que també ha col·laborat amb nosaltres molts anys deixant-nos les seves instal·lacions per fer-ho allà. I jo aquí, a veure si tinc aquí... vale, perdoneu. Jo aquí em sumo una mica a el que ha dit el Toni i a el que està en l'ambient, no? Bueno, teniu les nostres xarxes, aquestes són les que més fem servir, per lo que vulgueu, però normalment acabem amb els esdeveniments en una frase com aquesta, no? La cerca de la veritat és la feina més important del món, això és una cita que hi ha por ahí, i nosaltres afegim el que sempre diem en aquests cercles, no? Que si el coneixement no és compartit per tots, doncs només és una veritat a mitges, i per això necessitem el que veníem reclamant abans en general, no? que se'ns faci cas, que les persones que tenim aquesta empenta o els projectes que tenim aquesta empenta, doncs tinguem el reconeixement de les institucions en la mesura del possible, suport econòmic, i en general la societat necessita que projectes com els nostres, que vosaltres en el vostre dia a dia i que tots ens posem la missió de comunicar la ciència que coneixem i la ciència que fem perquè la gent entengui com és el procés científic i com ens acostem i ens estem acostant a entendre la realitat que ens envolta. Ja està. Moltes gràcies.